m'agrada gens perdre. És una de les altres coses que no suporto. Em vaig enrotllar amb el marit de la meva amiga només una setmana després de separar-me. Només de pensar que havia d'estar més de 15 dies sense anar-me al llit amb algú em posava d'una mala hòstia. És que jo acumulo moltes tensions, moltes, no sé per què. I d'alguna manera les he de treure, no? Tampoc és que el meu marit fos gran cosa al llit, I fora del llit, tampoc. Carinyo! No em diguis carinyo, t'ho he dit 1000 vegades. Mira, que em sembla que trucaré a la botiga i que vinguin ells a muntar la prestatgeria. Què? Massa feina, oi? No, és que em sembla que em falta una peça, tu. Et falta una peça? Sí. O només t'ho sembla? Ja. Però és que no és el mateix, O et falta o no et falta? No, a veure, a mi en realitat no em falta cap peça, però és que ara posar-me a muntar una prestatgeria, la veritat és que no em ve gaire de gust. Jo truco i que la muntin ells. No cal. Si et fa mandra, ja la muntaré jo. No, si a mi no em costa res, i faig una trucada i que vinguin No, ells. t'acabo de dir que ho faré jo, burro! Saps què faré? Que trucaré a la botiga i que la muntin ells, tu. I fora problemes. Era imbècil, pobret. El que no m'explico és com vaig aguantar 6 anys amb ell. I el que encara m'explico menys és que fos ell qui em deixés. I encara una altra cosa. Per què reia mentre em deixava? Què és el que li feia tanta gràcia? Mamà! No em diguis, mama! Em podries fer de cangura aquest dissabte? Ni parlar-ne, guapa. Què passa? No pots cuidar la teva filla? Doncs mira, no haver-la tingut. És un nen, mama! No en tens ni idea de res, mama! Fas pena, mama! Ei, hola! Home, mira qui ha vingut. Què passa? Que ara vols tornar, oi? T'has adonat que sense mi no ets res, oi? Que la teva incompetència supina t'impedeix de viure en aquest món sense algú com jo que t'ajudi, oi? No, jo he vingut a buscar la prestatgeria. Així no tornes a mi? Què dius, home? Que estàs de conya, no? Que rius? Es pot saber de què rius, idiota? A mi no m'insultis, que estic fins als nassos dels teus insults. T'agrada que t'insulti? Cagat. Malparit. Cutre. Impotent. Ridícul. Mama, no insultis el papa! Tu calla, tu maquera. Fleuma. Ventafocs. Curta de gambals. Senyora directora. Home, tu també en vols? Desgraciat. Llepaculs. Titella, ximpanzé subdesenvolupat! Escolta, com a amiga també... Home, mira tu la que em fa andana! Demacrada, trista, japeruda, inculta, morta de gana, delinqüent, amorfa, sarnosa, objecte, nosa, papona! Vol un cafetet per recuperar forces? Ja te'l pots fotre al cul, el teu cafè! Molt bé, hi vaig. I no somriguis! Ja sabia jo que avui no seria un bon dia. Avui tindré mal humor, i quan jo tinc mal humor, arribo a fer-me por a mi mateixa i tot. L'únic que em pot calmar en un dia com avui és agafar el cotxe i anar a fer una volta. Anar en cotxe per la ciutat és una de les millors maneres que hi ha per treure tensions. Relaxa. Relaxa molt. Per mi el cotxe és un relajo total. No sé com dir-ho jo. Agafo el meu Alfa Romeo, poso la clau al contacte. Faig rugir el motor. M'encanta aquest soroll. Poso primera, segona, tercera, a tot drap pel mig de la ciutat. Quarta, cinquena, això sí que és un autèntic alliberament. Fill de puta, mamón! On t'has fotut el carnet? En una tòmbola? I tu què? Ai, on vas, home, on vas? Que no veus que no es pot girar a l'esquerra, borro? Clar, d'on havies de ser?